Ella digui A, Inspector Gadget. i malament rai. Hola, sóc aquí. Inspector Gadget. Aquest sóc jo. Inspector Gadget. Això és tenir sort. Qui et aquí clavat? Inspector Gadget. Mou, Gadget, mou. Gadgetòfon. Gadgeto barret. Mou, Gadget, mou. Gadgeto veus. Elàstic o gadgets. Vet aquí els bandits. Inspector Gadget. No s'han d'escapar. I si l'espifia, Inspector Gadget. cap a galera es va. L'inspector Gadget.